A principis de novembre, pocs dies després de la detenció de la meitat dels membres del govern de Carles Puigdemont, l'Ajuntament de Granollers va penjar aquest llaç groc per reivindicar la llibertat dels presos polítics, però recentment s'ha vist obligat a retirar-lo. El motiu és l'ordre de la Junta Electoral Provincial de retirar totes les pancartes i símbols dels ajuntaments del Vallès Oriental. A banda de Granollers, municipis com les Franqueses o la Roca del Vallès havien penjat llaços grocs com a il·luminació nadalenca, que també s'han despenjat. Els seus alcaldes, però, asseguren que després de les eleccions tornaran a la façana. Nosaltres en aquests moments obeïm, però a partir del 22 aquesta simbologia, ja que ho va aprovar el ple, tornarà a estar al seu lloc. Creiem que una pancarta que posi llibertat presos polítics o un llaç groc farà canviar el vot a algú? A ningú. Jo crec que a ningú. Per tant, jo això ho considero una absoluta bestiesa i és una més per sotmetre'ns. És una realitat que ens obliga, doncs, això, no? A haver-los de silenciar i de apagar, no? I no només apagar, sinó també treure'ls, no? I així és com hem actuat, però amb el convenciment que el divendres 22 tornaran a estar lluents en el poble, perquè fins que tinguem tots els presos al carrer, doncs a la Roca hi haurà un llaç groc recordant-los. La mesura de retirar símbols i llaços grocs de la façana de les institucions és conseqüència d'un recurs presentat per Ciutadans.